i avui estic en disposició d'anunciar-los que el 2025 bonificarem les plusvàlues al 95% en les successions entre pares i fills, padrins i nets i cònjuges. Així com una baixada progressiva del tipus de gravamen de la plusvàlua del 25% en el 18%. De la mateixa manera, impulsarem l'IBI cultural per als immobles que acullin activitats culturals, com ara museus, teatres, llibreries, i l'IBI social per immobles privats que desenvolupin activitats socials, com ara residències, associacions de la tercera edat, fundacions, ONGs i entitats orientades a la inclusió de col·lectius vulnerables amb bonificacions fins al 95%.